La Miyaka, enganyada per la falsa Taitsu, va caure a la trampa d'en Nakago. En Tamahome, encès de còlera, el va atacar amb tanta ràbia que amb prou feines podia creure que ho hagués fet ell. Amb aquesta demostració de poder va ferir en Nakago. En Tamahome va procurar calmar les grans ferides que havien quedat al cor de la Miyaka. La calidesa d'un embruix. No li puc dir. Es tracta d'això! Ho he trobat! Tetsuya, sortim d'aquí! I on vols que anem ara? A l'estació de tren de Tòquio! Què dius? Així no caldrà que li expliqui tota aquesta història. Tamahome, ja no podré convertir-me en la teva esposa. Què dius? Però què estàs dient? Perdona'm. Tot i que m'havies demanat que em casés amb tu, riu-te de mi tant com vulguis. Au, digue'm que sóc un tros de burra. De debò, sóc un tros de burra. És per morir-se de riure. Tu no has fet res mal fet. Culpa'm a mi. Si en aquell moment hagués estat al teu costat, si hi hagués estat... És que jo sabia el que havia de passar. Em pensava que si mantenia relacions amb en Nakago debilitaria la seva energia i recuperaria el Shinzaku. Vaig creure amb les mentides d'una Taitsu falsa, us vaig enganyar, vaig actuar sense comptar amb vosaltres. Tinc exactament el que em mereixo, sóc una miserable. Ara només tinc ganes de plorar. En cap moment vaig voler trair-te, creu-me. Perdona'm, Tamahome. Perdona'm. Sisplau, Miyaka, ensenya'm el teu cos. Tamahome. És molt bonic. No ha canviat res des que et vaig veure en aquells ritus de purificació. Ningú seria capaç d'injuriar-te. O sigui que no ploris més. Jo sempre estaré amb tu. Mira, Miyaka, encara que no puguis invocar Suzaku, recorda que et vaig jurar que mai a la vida em separaria de tu. Et vaig prometre que et convertiria en la núvia més feliç del món. T'ho juraré tantes vegades com calgui. Tu ets l'única que existeix per mi. Ets tot el que tinc. Tamahome. No tinc el poder d'en Mitsukake, però malgrat tot. Tamahome. No em tractis amb tanta dolçor. És tan dolorós. No, ja no puc estar al costat d'en Tamahome. Amb quina cara em presentaré davant de tothom després de tot això? M'han robat el Shinzaku.